Terrassa celebra el Dia d'Europa amb una conferència al Saló de Plens. La secretària general d'Eurocities, Annalisa Boni, posa en valor el pes de ciutats com Terrassa i el paper que han de jugar en el futur d'Europa. La nostra ciutat forma part d'aquesta xarxa, formada per més de 130 poblacions de tot el continent. Hola, què tal? Molt bona tarda. Avui també veurem com la qualitat del cel nocturn està empitjorant en les zones urbanes del Parc Natural de Sant Llorenç. Són dades que sorgeixen del Departament de Territori i Sostenibilitat, que ha publicat un mapa de la qualitat del cel nocturn en els espais naturals protegits de Catalunya. Ho ha fet a partir de diversos mesuraments entre el 2012 i el 2015. I veurem com és el cartell de la Festa Major d'aquest any. La idea ha partit de dos alumnes de l'Escola Municipal d'Art i Disseny de Terrassa, però el resultat final el faran tots els ciutadans que hi vulguin participar. I és que és una proposta oberta a tothom i amb la participació serà clau per enllestir-la. Quin paper juguen i jugaran les ciutats europees en el futur del continent? Aquest ha estat el tema principal de la celebració del Dia d'Europa. L'Ajuntament ha convidat la italiana Annalisa Boni, secretària general de la xarxa Eurocities, per fer una ponència al Saló de Plens. La representant europea ha assegurat que, a la pràctica, la cooperació entre ciutats és millor que entre estats. Aquest dilluns 9 de maig s'ha celebrat el Dia d'Europa, commemorant així el 76è aniversari de la creació de la Comunitat Europea del Carbó i l'Acer, institució que va actuar d'embrió del que avui entenem com a Unió Europea. En el marc dels actes d'aquesta efemèride, l'Ajuntament ha organitzat una ponència a càrrec d'Annalisa Boni, secretària general de la xarxa Eurocities. La conferenciant italiana ha parlat del futur d'Europa i la importància de les ciutats en un acte celebrat al Saló de Plens. Hemos visto que al nivel de las ciudades la cooperación funciona. No funciona entre estados, pero las ciudades cuando trabajan juntos pueden resolver retos y problemas que los estados no pueden resolver. Terrassa es una ciudad muy activa en Eurocities que viene con ideas, con propuestas y también se vuelve con ideas de otras. Eurocities és una xarxa fundada el 1986 per 6 grans ciutats europees i actualment són més de 130 municipis d'una trentena de països diferents els que en formen part. El regidor de Relacions Europees i Internacionals, Amadeu Aguado, s'ha referit a la importància de treballar a través d'aquesta agrupació. Si bé també ho fem a través d'un altre organisme, diguem-ne, més institucional, com és el Comitè de les Regions d'Europa, en tot cas, des d'Eurocities toquem amb més franquesa, més deslliurats potser del dia a dia, més diversitat, tant política com econòmica i de situació social a les diferents ciutats d'Europa, i poder trobar aquests punts, diguem-ne, que per un costat complementin la reivindicació pròpia de la ciutat de Terrassa, però l'altre que també ajudin a complementar les altres mancances que tenen altres ciutats per aconseguir el que realment volem d'Europa, no? Que sigui el protagonista de la justícia social, el benestar i la solidaritat. L'acte ha acabat amb el cant de l'alegria, considerat l'himne de la Unió Europea, el qual ha estat interpretat per un quartet de corda del Conservatori Municipal de Terrassa. I es pot consultar el cens electoral per a les eleccions generals del 26 de juny. Les dades es poden modificar fins al 16 de maig. Es pot fer presencialment a les oficines municipals trucant al 010 o també per internet. L'Ajuntament ha publicat aquest dilluns les llistes del cens electoral per a les eleccions generals del 26 de juny. Es podran consultar a les oficines centrals de la plaça Didó i del Raval de Montserrat de manera presencial, individualitzada i a través de l'ordinador per tal de garantir el dret a la confidencialitat. Qui prefereix no desplaçar-se també les pot consultar al servei telefònic 010 i al web municipal terrassa.cat, on també hi ha penjada tota la informació relacionada amb les eleccions. Les llistes es podran consultar durant una setmana fins al 16 de maig. Si hi ha qualsevol error o omissió, els ciutadans podran fer les reclamacions dins el mateix termini. Fetes les esmenes, l'oficina del cens electoral elaborarà el cens definitiu per les properes eleccions.
L'Ajuntament recorda que per votar cal figurar el cens i, per tant, recomana especialment a aquells que voten per primera vegada o que algun cop han tingut algun tipus de problema que verifiquin les seves dades. Parlem ara dels ferrocarrils, perquè la regidora de Capacitats Diverses i Accessibilitat, Meritxell Lluís, s'ha reunit aquest dilluns al matí amb la Comissió d'Accessibilitat i amb el president dels Ferrocarrils de la Generalitat, Enric Ticó. El consistori i l'empresa ferroviària ja fa mesos que estan treballant per facilitar l'accessibilitat a les estacions. De fet, s'ha elaborat un informe que concreta les possibles millores a fer, com per exemple en els encaminadors o franges guia, en les escales i el seu accés, en les vores de les andanes, així com en portes i espais accessibles als convois, i també el sistema d'informació i comunicació de les estacions. La Generalitat ha publicat un mapa de la qualitat dels cels nocturns als parcs naturals catalans. El de Collserola és el que pitjor està, en canvi els millors són els de Montsant, el Pirineu, Ports i Albera. El de Sant Llorenç es troba al mig i empitjora a prop de les ciutats. El Departament de Territori i Sostenibilitat ha publicat un mapa de la qualitat del cel nocturn en els espais naturals protegits de Catalunya. És el resultat de diversos mesuraments fets entre el 2012 i el 2015. L'estudi conclou que els parcs naturals de la Serra del Montsant, de l'Alt Pirineu, dels Ports i de l'Albera són on la foscor del cel té més qualitat. A l'altre cantó, el de Collserola, a Barcelona, és on el cel nocturn té menys qualitat. El Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'Ubac es troba al mig dels dos extrems. La qualitat en general és entre moderada i bona, però empitjora quan ens acostem als nuclis urbans. La meitat nord del parc natural té una bona qualitat, excepte el nucli de Mura, que és moderada. En canvi, a la meitat sud, la qualitat és moderada, excepte en quatre nuclis urbans. És entre deficient i molt deficient a Matadepera, entre baixa i deficient a Castellà i Sentmenat i baixa a Sant Llorenç Savall. A la resta de parcs naturals catalans, la qualitat del cel nocturn també depèn de la proximitat als nuclis urbans. És el cas dels parcs dels Aiguamolls de l'Empordà, del Cap de Creus, de la zona volcànica de la Garrotxa i del Montseny. Aturats de més de 50 anys es constitueix com l'associació Sèniors per Terrassa. Tot plegat amb un objectiu, aconseguir reinventar-se per ser útils tant a nivell laboral com social i poder revertir els seus coneixements en el bé comú. De moment ja han mantingut contactes amb diversos agents del territori. En Lluís Bosch, en Jordi Antoni Serra i l'Enric Milà són terrassencs, tenen més de 50 anys i estan a l'atur. Formen part d'un col·lectiu de difícil reinserció al mercat laboral. Per això han decidit sumar esforços per constituir l'associació Sèniors per Terrassa. Una idea sorgida fa més d'un any de la mà de Mariona Ballbé, que ara ja plega una vintena de persones de perfils ben diferents. Sigui pel que sigui, per prejudicis socials, per una moda, quan vas a qualsevol tipus d'entrevistes, el que està passant és que l'edat penalitza a l'hora de trobar la feina, i no, en vez de l'experiència, els coneixements que podem aportar. Durant aquest temps han mantingut contactes amb diversos agents del territori, des del sindicat UGT, que els ha acollit i cedit un espai per treballar, fins a la patronal CECOT, que els ha posat en contacte amb altres persones en la mateixa situació, passant pel Servei d'Ocupació Municipal i la Cambra de Comerç. Intenta ser un aglutinador de projectes i d'idees que tinguem, doncs, els que hem anomenat sèniors, que som la franja d'edat que no som jubilats encara, no? Entre els 50 i els 65 anys. Tot plegat amb un objectiu, aconseguir reinventar-se per ser més útils tant a nivell laboral com social i poder revertir els seus coneixements en el bé comú. I doncs, també doncs, potenciar una mica totes les idees que puguin tenir, doncs, a fer un assessorament entre tota l'experiència nostra, doncs, perquè els nostres associats doncs, es puguin establir ells mateixos doncs, com a autònoms i muntar els seus propis... I també doncs, fer una borsa de treball, poder vendre com una espècie de borsa de treball a les empreses, també per potenciar doncs, totes les nostres capacitats. Per donar-se a conèixer i trobar més persones que vulguin formar part del seu projecte, Sèniors per Terrassa està a la xarxa. Tenen pàgina web i també se'ls pot trobar a Facebook. Parlem d'esports, comencem amb bàsquet i concretament de la final a 4 que ha disputat la Joventut Esportiva a Terrassa, a Banyoles. L'equip de Jordi Llustribó ha finalitzat en una meritòria tercera posició després de perdre el partit de semifinals de dissabte contra l'Almeda. El títol se l'han portat al Joventut Les Corts.
La Joventut Esportiva Terrassa ha acabat tercera a la Final Four de la Copa Catalunya Femenina, que s'ha disputat aquest cap de setmana a Banyoles. El conjunt de Jordi Justribó va perdre dissabte la semifinal contra el Bàsquet Almeda per 64-54, havent de jugar aquest diumenge el partit pel tercer i quart lloc. La JET arribava dissabte a una fita històrica per al club i els nervis passaven factura a les agarenques, que en tot moment van anar per darrere en el marcador. L'Almeda tornava a ser la bèstia negra de les terrassenques, però l'equip de Justribó no va marxar en cap moment del partit. Va tenir les seves opcions, gràcies a Laura Johnson, que va signar 29 punts i 13 rebots per 35 de valoració. Els punts de la jugadora nord-americana i els 15 aconseguits per Aida Nebot no van ser suficients per contrarrestar un Almeda amb un equip més equilibrat i amb les responsabilitats en atac molt més repartides. En el partit pel tercer i quart lloc disputat aquest diumenge, la JET ha superat el Cerdanyola per 76-74, en un final molt ajustat i posant la cirereta a la gran temporada realitzada. El títol de Lliga ha correspost al Joventut Les Corts, que a la final ha superat l'Almeda per 52-49. I així celebraven ahir les jugadores de Club Natació Terrassa l'ascens a la Copa Catalunya Femenina. Era la segona gran alegria del bàsquet agarenc aquest cap de setmana, després del tercer lloc assolit per la JET a la final a 4. Després de 5 temporades a Primera Catalana, el conjunt de Vicente Gómez torna a la màxima categoria del bàsquet català. Les victòries dissabte del Roser i del Sagrada Família obligaven les agarenques a guanyar el grup Bernabé a la penúltima jornada de la fase regular per acabar segones, assegurar-se la classificació per a la final a 4 i també el corresponent ascens a Copa. El Club Natació Terrassa no va fallar i va superar per un contundent 74-32 un rival que lluita per no baixar de categoria. La final a 4 es disputarà els dies 28 i 29 d'aquest mes a Tordera. Un premi merescut al gran treball realitzat per l'equip agarenc en una segona volta per emmarcar. La veritat és que aquesta segona volta ens vam posar els segones i l'hem aguantat tota la segona volta, o sigui que content, sí, content, però una miqueta nosaltres volíem estar entre els quatre primers per tenir opcions a arribar-hi, i la veritat és que des de la jornada, crec que és la jornada 16 o 17, estem segones, hem sabut aguantar en una lliga que segurament el Tordera ha sigut inflaqueable, bueno, segurament no, segur, no ha perdut encara, porta 29 victòries seguides, i en aquest sentit ens considerem els campions de lliga de l'altra lliga. No? No ha estat un camí fàcil, però crec que hem treballat molt. El cos tècnic té molt mèrit perquè han aguantat moltes coses. Hem rigut, hem plorat, però el que sí que ho hem fet, hem passat molt bé, hem treballat i el premi és poder celebrar aquest ascens. La creu per al bàsquet local i per al Club Natació Terrassa, però, és el descens del seu sènior masculí, que després d'un any a Copa Catalunya torna a la Primera Catalana. El conjunt de Jordi Associats estava obligat a guanyar aquest diumenge a la pista del Mataró si volia mantenir la categoria, o en cas de derrota esperar que perdessin també el Minguella i el Cedis, els seus rivals en la lluita per la permanència. En aquesta última jornada de la fase regular, però aquesta carambola no s'ha produït al final. Tot i tenir opcions de victòria contra un rival que lluita per l'ascens a la Lliga EVA, els agarencs han acabat perdent per 56-49. Això, sumat a la victòria dels Cedis contra l'Alpicat, condemna el Club Natació Terrassa a la Primera Catalana com a penúltim classificat. Parlem ara de futbol, de Primera Catalana. El Terrassa Futbol Club 1906 es va retrobar dissabte amb la victòria. Els de Dani Oréndez van derrotar 2-1 al Torredembarra després de 6 jornades consecutives sense guanyar. Els agarencs continuen la lluita per la permanència amb el Viladecans, empatat amb els mateixos punts. El Terrassa 1906 es va retrobar dissabte amb la victòria després de 6 jornades consecutives des de l'últim triomf. El Torredembarra, equip que ja ha baixat de categoria, va perdre per 2-1. Un gol de Lolo en el darrer minut va acabar donant els 3 punts als de Dani Oréndez. Els agarencs van portar la iniciativa en tot moment i van ser els que van generar més perill a la porteria contrària, però va ser el Torredembarra qui es va avançar en el marcador. Un clar penal de Llamandú sobre Brian a la mitja hora de joc el va convertir Martí en el 0-1. Tot i la gerra d'aigua freda, el Terrassa 1906 va sobreposar-se i 2 minuts més tard, Catmo aprofitava un embolic dins l'àrea per establir l'empat. En el segon temps, el porter Dani i la falta de punteria dels davanters locals van evitar el segon gol agarenc, quan semblava que cada equip es repartiria un punt i amb el Terrassa 1906 jugant amb 10 per expulsió de Bilal, Lolo va rematar al fons de la porteria una bona centrada d'Ivan per fer el definitiu 2-1. Hemos jugado con demasiada ansiedad, con demasiada precipitación, no sabiendo leer el partido en sus momentos
estar en esa situación es complicado y los chavales pues estaban muy tensos y te pones con la situación de que vas perdiendo 0-1. La suerte hemos tenido que hemos empatado muy pronto, pero la segunda parte estábamos jugando, era como si fuera una contrarreloj, íbamos mirando el tiempo y demasiado precipitados. Tot i el triomf, el Terrassa 1906 continua 14è, amb els mateixos 36 punts que el Viladecans, que també va guanyar en aquesta jornada. Continua, doncs, el frec a frec entre aquests dos equips per evitar el descens, quan només queden 9 punts en joc. Diumenge, els d'Urendez visiten un Sant Ildefons que ja no s'hi juga res en aquesta lliga. I a l'hoquei Lliga Femenina, l'Esfèric s'acomiada amb una victòria en el darrer partit a casa, superant el Girona per 4-3. Les d'Octavi Font ocupen la 8a posició amb 33 punts. Tancaran la Lliga visitant dissabte al Mataró. L'Esferi va aconseguir el desè triomf a l'hoquei Lliga Femenina en el darrer partit a casa. El conjunt agarenc va superar amb moltes dificultats el Girona, un rival que ha baixat de categoria per 4-3. Només s'havien complert 17 segons quan Ariadna Campistola avançava les visitants. L'equip d'Octavi Font, però, va reaccionar bé. Noeli Paredes, dos minuts més tard, aprofitava una bona assistència d'Alba Romaguera per fer l'empat. I a continuació seria Romaguera qui recollia un refús de la portera del Girona en un xut de Paredes per capgirar el marcador. Romaguera, des del punt de penal, no va saber ampliar les diferències i les gironines ho van aprofitar per fer el 2-2 mitjançant Maria Fiorella. Panxa Puertas, a 3 minuts pel descans, posava de nou amb avantatge l'Esfèric en una gran acció individual. A la represa, les terrassenques desaprofitaven un nou penal executat per Laia Paredes per distanciar-se en el marcador. Del possible 4-2 es va passar l'empat a 3 quan Laura Viella va transformar una falta directa. Laia Paredes, però, acabaria donant els 3 punts al seu equip gràcies a una mil·limètrica assistència de Panchi Donoso. Bé, ha sigut un partit on cap dels dos equips ens jugàvem res excessivament important. El Girona ja estava descendit de categoria. Nosaltres ja estem en una zona intermitja en la que ens serà complicat pujar o escalar posicions o baixar-ne. Sí que és cert que per nosaltres era important fer el punt número 33, superar els 32 punts de la passada temporada. Crec que ho hem aconseguit, hem donat molta oportunitat a les jugadores joves. L'Esfèric ocupa la 8a posició amb 33 punts. Dissabte les agarenques tancaran la Lliga a la pista del Mataró, amb l'únic objectiu d'escalar una o dues posicions en cas de victòria. I acabem amb 12 punts de waterpolo. L'equip femení del Club Natació Terrassa ha acabat la Lliga amb derrota, després de perdre dissabte per 7-5 amb el Madrid Moscardó. Les de Xavi Pérez finalitzen en 8a posició, aconseguint la desitjada permanència. L'equip masculí, en canvi, començarà dijous la sèrie de semifinals pel títol contra l'Atlètic Barceloneta. Abans, però, hi ha compromís de la selecció espanyola. El combinat de Gavi Hernández juga l'última jornada de la Lliga Mundial contra França. El partit es disputa a 8:45 del vespre a Llemotges, avui. En aquesta convocatòria han entrat 5 jugadors del Club Natació Terrassa, el porter Iñaki Aguilar, Ricard Alarcón, Álvaro Granados, Agustí Pericas i Oriol Rodríguez. Aquest dilluns s'ha presentat el cartell que anunciarà la Festa Major d'aquest any. El cartell, però, no està acabat. L'han de finalitzar els propis ciutadans a partir de 6 tallers participatius. Es tracta d'una proposta atrevida i original que neix arran d'una idea inicial de 2 alumnes de l'Escola d'Art i Disseny. Aquesta és la imatge escollida per al cartell de la Festa Major. Es tracta, però, d'una creació artística inacabada i és precisament això el que la converteix en una proposta original i innovadora. A través d'un procés participatiu que visitarà els diferents districtes municipals, la ciutadania terrassenca podrà sentir-se autora de la coloració del seu propi cartell. Un total de 1.500 impresos amb els 3 models diferents seran repartits durant les properes setmanes per biblioteques i altres punts de la ciutat, per tal de ser colorejats amb l'estil i la tècnica que cada autor trobi oportuns. El disseny original ha estat obra de Meritxell Casamira i Eric Peregrín, alumnes de l'Escola Municipal d'Art i Disseny de Terrassa, els quals també han creat el hashtag Posa i Color per fomentar la participació i l'exhibició de les imatges a través de les xarxes socials. Doncs el hashtag busca ser una galeria, un recull de totes aquestes intervencions que es faran abans, després i durant de la festa. És això, un recull online que motivi a la gent a
col·laborar en aquest procés participatiu de la festa. Vam inspirar-nos originalment en els passatemps de pintar i colorejar i dels quaderns de nens petits. Ens vam inspirar primerament en allò per després evolucionar fins a arribar en aquest tipus de gràfica. A l'acte de presentació també hi ha assistit el director de l'Escola Municipal d'Art i Disseny, Gabriel Barderi, així com el regidor de Cultura, Jordi Flores, qui ha destacat l'originalitat del projecte. És el primer cop a la història de la Festa Major de la ciutat que proposem que el cartell sigui participatiu, és a dir, un treball participatiu a l'hora de confeccionar el cartell, i crec que els nois, els creadors d'aquí de l'Escola d'Art i Disseny de Terrassa han fet una feina magnífica, molt ben pensada, i que esperem que tothom hi participi i així tothom també es pugui fer seva la Festa Major també. El primer dels 6 tallers programats per pintar els cartells serà aquest dijous a les 6 de la tarda a la mateixa Escola d'Art i Disseny, ubicada al Vapor Universitari. La iniciativa té previst pintar 250 cartells diferents en cadascun dels tallers, els quals posteriorment es penjaran als aparadors dels comerços de la ciutat. Pels carrers també es penjaran uns altres 500 cartells en blanc per tal que la ciutadania els pugui colorejar de forma espontània. El cartell sense pintar serà també l'utilitzat en la portada del programa, amb la intenció que cada ciutadà participi de manera creativa i disposi del seu propi disseny artístic. La Colla Diables de Terrassa celebrarà 35 anys amb una diada oberta a la ciutadania i plena de novetats aquest proper cap de setmana. La principal és un concert de punk a la plaça de les Esglésies de Sant Pere divendres a la nit. Oriol Frisà, cap de colla, ha explicat que volen una celebració al carrer, a l'espai públic. La Colla Diables de Terrassa fa 35 anys i per celebrar-ho han preparat un programa d'actes de la 21a diada més potent, obert a la ciutadania i ple de novetats i sorpreses. Així, el tradicional correbars de divendres 13 de maig a 6:45 de la tarda pels carrers del centre, i on no hi faltarà una sorpresa, li seguirà una novetat. Un concert de punk a la plaça del Rector Homs a càrrec de dos grups vinculats a la colla, Hòstia Puta i Escassa Llibertat, previst pels vols de les 10 de la nit. Són 35 anys i 35 anys no es fan cada dia, i teníem ganes de celebrar-ho amb la ciutat de Terrassa. I una mica per això també organitzem aquest concert i fem una aposta ferma, i que hem estat batallant per poder fer aquests concerts al carrer, a l'espai públic. Dissabte 14, els tallers infantils començaran a 6:45 de la tarda al Raval de Montserrat. Entitats d'educació en el lleure i els Diables de la Maurina ajudaran en la realització d'aquestes activitats de maquillatge, de forques i de tabals, que finalitzaran amb un raval infernal a escala dels més petits. Després, Diables de Sant Pere Nord, Malèfica de Coll, del barri de Gràcia de Barcelona, Diables de Sitges i Diables de Terrassa organitzaran una tabalada, llegiran els versots i realitzaran un espectacle de malabars. A 9:45 de la nit, un correfoc pels carrers del centre tancarà els actes públics de la 21a diada. En aquest darrer acte tampoc hi faltaran les sorpreses, ha afegit el cap de colla. La celebració acabarà amb un sopar de germanor de totes les colles convidades. Si el temps no acompanya i plou, s'han previst escenaris alternatius. Continuen les visites que algunes de les escoles de Terrassa fan aquí, en aquesta casa, a les instal·lacions de Canal Terrassa i de la Ràdio Municipal, ja pràcticament al final del present curs escolar. Aquest dimarts els hi ha tocat el torn als alumnes de P5 de l'Escola Sala i Padrines, que han pogut veure com es fa un programa de televisió o de ràdio en directe. Han visitat totes les instal·lacions, el plató de televisió, locutori de ràdio, el control i la redacció, també els despatxos i la sala on es maquillen els convidats i els presentadors. Aquestes visites són gratuïtes i estan organitzades amb ensenyament amb el Departament d'Educació de l'Ajuntament. Es pot veure a la Casa Soler i Palet l'exposició de l'artista Sílvia López, que presenta la mostra de poesia virtual OJ. Alumna de l'Escola d'Art de Sant Cugat del Vallès, Sílvia López presenta un projecte impregnat de registres personals amb els quals mostra el seu jo des de dins cap enfora. D'aquí ve el títol de l'exposició, que al revés vol dir jo. Amb aquesta mostra, l'artista pretén, entre d'altres coses, qüestionar-se el propi passat, present i futur.
López ha treballat diferents disciplines de dibuix, pintura, gravat i actualment ceràmica. En l'actualitat és la coordinadora de l'activitat al taller d'expressió artística infantil que desenvolupa l'Escola Pilarín Vallès de les Fonts de Terrassa i l'Escola La Rosella de Viladecavalls. Amb imatges d'aquesta mostra ens acomiadem. Recordeu que tenim més notícies a partir de les 8 del vespre i també al terrassadigital.cat i al Facebook i Twitter. Gràcies per la vostra atenció i fins demà, que acabeu de passar una bona tarda.